diu, no sé si l'has vist, però diu caure per tornar a aixecar-se. Sí, bueno, portem des que va començar el 2018 que hem perdut el primer partit, però bueno, al final nosaltres anem tots els partits a intentar guanyar, a intentar fer-ho bé i així ens ha estat durant tot l'any i seguirà sent així. Al final hi ha accidents, crec que aquesta setmana contra el Prat per mi era un empat, era dos equips que intentaven sobretot no perdre i intentar, sí, tenir amb poques opcions que hi va haver per part dels dos, doncs, intentar guanyar, però bueno, crec que el resultat més just és ser l'empat. És el que hi ha i ens toca anar a Castelldefels a treure els 3 punts. Igual com si haguéssim guanyat, és el mateix. Estàvem debatent sobre això, precisament, sobre aquest final de partit. Potser l'Hospi acaba perdent per buscar la victòria. Sí, perquè al final és una falta a favor, que intentem entrar amb massa gent, no acabem de controlar bé la segona jugada, hi ha un rechace i al final ens agafen a la contra. Per ambició de voler intentar marcar, perquè sabíem que era quasi l'última jugada, doncs al final pequem d'això. En el partit de la primera volta, empat a 1 amb el Castelldefels. D'aquell partit, quines conclusions vas treure que puguem aplicar per aquest diumenge? No, que serà un partit molt complicat, que és un equip que està ben estructurat, que està encara amb 4-4-1, que té jugadors per banda molt ràpids, que tindran opcions segur per marcar algun gol i hem d'estar molt atents, sobretot defensivament estar atents sempre i després nosaltres intentar, ja que ara mateix perdem a Manzi, passen davant de diferents jugadors que han d'agafar la responsabilitat aquesta de marcar gols. La clau d'aquesta bona dinàmica el 2018 és que avui he mirat, ara no me'n recordo si eren 3 o 5 gols que només hem encaixat. Però bueno, sí. Siguin 3 o 5 són molt pocs gols. Sí, al final també portem durant tota la temporada, portem 26 partits, 21 gols en contra, bastant menys d'un per partit. Això és important, portaria 0, intentar mantenir sobretot això i després tenim jugadors de qualitat que al final en algun moment donat, tant un o altre, que poden desequilibrar i això és el que hem d'aconseguir. A dia d'avui, a banda de Manzi, tenim alguna baixa més? Sí, la de David, que ja porta 2 o 3 setmanes parat, i després la de Ñoño, que el vam canviar per molèsties també a l'adductor i no acaba d'estar fi i bueno, segurament no ha entrenat durant tota la setmana i no el posarem segur. Vas dir al començament, al final de la primera volta, que una de les coses per entrar a playoff seria mantenir els punts que van fer la primera volta. De moment tenim els mateixos en els mateixos partits. Sí, però bueno, al final no... El que hem d'intentar és intentar arribar a més de 70 punts per intentar ser segon, perquè crec que la segona plaça estarà amb 70, 71, 72 punts i hem d'intentar aconseguir les 6 victòries que ens falten quan més aviat millor i estar tranquils. Portem bona dinàmica, que l'equip està bé, que es pot jugar molt millor, segur, però al final els resultats són els que et donen que està dalt i l'equip està traient resultats i mica en mica anirem polint moments de joc que hem de millorar. Ha sigut una setmana una mica mogudeta, com està el vestuari? No, el vestuari està bé, s'ha d'aïllar de tot això, va passar tot dilluns i ara nosaltres el que ens hem de centrar molt és en Castelldefels. L'equip està centrat, sap el que ha de fer, avui veuran vídeo, demà veuran vídeo de tot del Castelldefels, ja se'ls ha parlat des del mateix dilluns de com jugaria el Castelldefels, ho coneixen tot, coneixen els jugadors, coneixen tot, o sigui que al final la dinàmica de la setmana és la mateixa que ha estat durant tota la temporada. Ho has dit abans, es va perdre per anar a buscar la victòria. El fet de perdre així dona més ràbia per al partit de diumenge? No, més ràbia no, al final hem d'anar a guanyar tots els partits i a Castelldefels, encara que haguéssim guanyat aquí contra el Prat, haguéssim anat allà a intentar guanyar, o sigui que al final nosaltres el que ens hem de centrar, que és ara toca Castelldefels, intentar treure 3 punts. La setmana següent, Reus B, anar per els 3 punts, i és igual, és independent el que passi la jornada anterior i el que passa a les següents. Has de pensar només en aquest partit, pensar que és el teu últim partit i que has de treure els 3 punts, i ja està. Molt bé, sort. Moltes gràcies.